Això consta primer d'una exposició que fa el Carles Cubos, però que a part d'això, ara després de veure aquesta instal·lació, podrem començar a fer aquest recorregut pel nucli antic i veure les diferents instal·lacions que hi ha al poble, i tothom que vulgui, després ja sap que a les 9, a les 10 i a les 11 pot venir aquí també a mirar això. Per tant, és una tarda vespre nit oberta en la que podeu fer el que us vingui de gust. Aquest és un projecte que té com molts ingredients, té fotografia, té vídeo, té documental, té alguna instal·lació feta amb materials i parla d'una història que passa al Pirineu amb dues valls veïnes, la Vall d'Àssua, que més o menys perquè us situeu això està damunt de Sort, i la Vall Fosca, que està damunt de la Pobla de Segur. Aquestes dues valls comparteixen un fet, que és que tenen dues estructures d'esquí que han quedat en desús per motius completament diferents. Llavors, aquesta exposició explica una mica tot el que envolta aquestes infraestructures que han quedat abandonades a la muntanya. Està feta pels alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de Reus i s'anomena Sortir al Pedrís, que com es feia abans, que la gent al poble sortia amb la seva cadira i es ficava al carrer i parlaven entre ells, i volíem commemorar això que avui dia no es fa i volíem tornar al passat, i per això totes aquestes cadires i cada una té la seva paraula i el seu significat segons el temps quan sorties fora. El primer esclat que em va fer el cap va ser de recordar una mica, recordar les notes de ma mare que m'escrivia sempre, recordar-me les coses, sempre me les trobava per casa, i llavors vaig agafar una nota que també la meva parella va escriure i la vaig rebregar del pal, ja està passat, no? És un tema que sempre m'agrada tractar, el temps i com passa el temps, no?
memòria no és una, perquè cadascú té records diferents del mateix espai. Recordo que a la plaça Vella algú va marxar massa aviat. Recordo que a la plaça Vella jugava a bales. Recordo que a la plaça Vella llançava confits des del balcó quan algú es casava. Recordo que a la plaça Vella la versió moderna feia vestits parisians. La idea està inspirada en el baldaquí de Bernini, que va ser un dels més espectaculars que s'han fet mai durant el barroc, amb unes columnes en espiral, que és una mica el que s'intenta evocar. Aquí no hi ha sostret, però es fa aquesta forma que se'n diu un paraboloide, que és com una estructura geomètrica feta a partir de plans, que fa aquest giro que ens recorda una miqueta, evidentment, a un rellotge de sorra, com dèiem. Llavors, a l'estudi, amb totes les intervencions de caràcter efímer, ens agrada molt perquè ens ofereix la possibilitat d'intervenir en el patrimoni. El patrimoni és tot allò que considerem com a societat que és interessant. A nosaltres ens ha agradat molt aquesta experiència, ja que trobem que és una molt bona forma de visibilitzar l'art que fan les persones que han fet aquestes exposicions, i també els volem agrair que avui estiguin aquí i que ens ensenyin això, el que fan.